Precisament està dedicat a la revolta del Rif, es diu Entre cendra i foc, poemes dedicats al Hirak del Rif, al moviment popular del Rif. Que per cert, en la fira literal que hi haurà aquí a Fabra i Coats, em sembla, hi haurà la parada de l'editorial que l'ha editat, si voleu comprar-lo, així doneu suport a la causa del Rif. A la carta aquesta la vaig escriure perquè quan s'acostava una festa religiosa del Ramadà, del Xai, etc., naixien les esperances de que potser s'alliberarien els presos polítics, però passaven les festes i no s'alliberava ningú. I abans d'una festa d'aquestes vaig escriure aquest poema. Carta d'alegria. El vent li ho digué als camins, la mar a les roques, la brisa als pins. El món sencer ho veié, els arbres del bosc li ho transmeteren a les flors. Les fulles que en les branques s'assequen es resisteixen a caure. Per ser-hi el dia que els ocells engabiats volin al cel rifent. I ara no...